El projecte de dinamització juvenil Eix Jove de l'Eixample va començar al setembre del curs passat per iniciativa del districte. L'objectiu és el de programar activitats per a joves. Com que no hi ha un equipament concret, el que es fa és coordinar-se amb la resta d'equipaments públics del districte, és a dir, els centres cívics i les biblioteques, per dur a terme una sèrie d'activitats que serien les pròpies d'un casal de joves, és a dir, des de concerts fins a exposicions, tallers trimestrals, puntuals, etc. Aquest any han organitzat la segona mostra d'art jove, en la qual han participat 8 instituts, el doble que l'edició passada. L'Escola de la Immaculada Concepció hi ha participat per primera vegada. Han mostrat els treballs d'educació visual i plàstica, disseny i tecnologia a la Biblioteca de la Sagrada Família Eno de la Sarte. L'experiència ha permès descobrir als joves potencialitats que no sempre es reflecteixen en el currículum acadèmic. La nostra escola vol potenciar els alumnes que tenen unes capacitats o unes possibilitats que destaquen. No tots els alumnes sempre poden destacar en un entorn i aquesta és una possibilitat de reconèixer aquest esforç. Entre els tallers que han organitzat en diferents centres destaquen el de rebosteria i el de fotografia.